días y benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Estou na Torre de Hércules e vou-vos facer un vídeo en galego. Bé, el meu gallec no és suficientment bo, així que m'he tornat a passar al català, però perquè estic aquí a la Torre d'Hèrcules, a la meravellosa ciutat de Corunya. Doncs perquè he pensat que seria una super bona oportunitat per venir a parlar de la torre d'astronomia que trobem al castell de Hogwarts. Aquesta torre està situada justament a sobre de la porta d'entrada del castell i és una de les més altes que hi ha. I trobo que és super similar a la construcció que té aquesta. A dalt de tot hi podem trobar-hi un telescopi que pots veure les estrelles i també tens vistes de tots els terrenys de Hogwarts. Potterheads, m'he oblidat de dir-vos una cosa abans. Aquí hi ha molt de soroll amb totes les onades, però mireu quin paisatge més espectacular que hi ha. M'he oblidat de dir-vos que a la torre d'astronomia hi ha una resident permanent. És la professora Aurora i ella, evidentment, és professora d'astronomia. Va començar l'any 1991 i no se sap fins quan va estar donant classes a l'escola. Però ella els ensenyava als alumnes la galàxia, les estrelles i tot el que podia passar al cel. Les seves classes es feien als vespres i moltes d'elles passaven al cap de setmana. Gent, anem ara fins a la Torre d'Hèrcules i allà continuarem parlant d'aquest tema i després sí que mirarem a quins trossos del llibre i de la pel·lícula ens trobem aquesta magnífica torre allà reflexada. Abans us he mencionat a l'Aurora Sinistra i és que ella era la reina d'aquesta torre. Va impartir durant més de 5 anys classes d'astronomia allà i a més també se li donava bastant bé la defensa contra les forces del mal. Sabem que era una bruixa super sàvia, sèria i molt estricta i una de les seves pitjors pors és en Voldemort. Podem trobar la torre d'astronomia el primer any de Harry Potter i és que en Harry i l'Hermione, el 1992, pugen fins a dalt de tot de la torre d'astronomia per enviar en Norbert, que era el dragonet d'en Hagrid, a en Charlie Weasley cap a Romania. Això és... un drac? I no és un drac qualsevol. Aquest d'aquí és un crestat noruec. En Charlie, el meu germà, treballa amb dracs d'aquests a Romania. Oi que és preciós? Ai, mireu que bonic, coneix la mama. Hola, Norbert. Norbert? Home, algun nom li ha de posar. La torre d'astronomia s'assembla moltíssim a la torre on s'imparteixen les classes de defensa contra les forces del mal. L'única diferència és que les dues estan mirant en costats oposats. A l'hora de dissenyar aquesta torre per les pel·lícules es van equivocar una mica i és que realment no és la torre més alta del castell, tampoc és la torre amb les millors vistes i tampoc és una torre que tingui vistes a la cabanya d'en Hagrid. Aquesta que surt es veu que també voltava pels terrenys de Hogwarts durant aquelles èpoques. A partir d'això, també van adaptar el que seria el videojoc de Harry Potter i el misteri del príncep. A més, la decoració d'aquesta torre a les pel·lícules està inspirada amb el despatx d'en Dumbledore. I si tot això encara no us ha transportat a la torre d'astronomia, us deixo aquí aquest trosset de la saga de Harry Potter, que és un dels més tristos, i passa justament en aquesta torre. Draco, fa anys vaig conèixer un noi que va prendre tot de decisions equivocades. Sisplau, deixa'm ajudar-te. No vull que m'ajudi! Que no ho entenc! Ho he de fer! He de matar-lo. O ell em matarà a mi. Severus. Sisplau. Obitus per súbitum. Aquesta escena que acabem de veure ara també surt al capítol 27 de Harry Potter i el misteri del príncep, la torre colpida pel llamp.